El relat extremista i bel·ligerant contra el que anomenen patriarcat europeu, que tan hàbilment imposen a l'hemicicle i als mitjans de comunicació, no s'adiu amb la realitat que el conjunt de mortals percebem en els nostres cercles familiars, entorns laborals, barris, viles i ciutats. I xoca de ple amb el silenci que hi ha a la bancada esquerra quan surt a debat l'avenç de costums misògens, arcaics i retrògrads importats del tercer món. Llavors ni piu, tu. Per a vostès el feminisme no és la lluita de les dones per abastar la plena igualtat, sinó una eina ideològica extrema i excloent que els permet assenyalar a tothom que es desvia ni que sigui mig pam de la narrativa oficial. I la narrativa oficial, com tots sabem, no inclou ni una paraula de la mutilació genital, dels matrimonis forçats, de la violència per causes d'honor o de l'augment sostingut de les agressions sexuals comeses per persones d'origen estranger que consideren que si no t'emboliques el cap amb un parrac ets una meuca que mereix càstigs i vexacions. Polítiques feministes sense eixir mai de la zona de confort. És fàcil dir barbaritats contra l'home occidental que no s'hi torna, però Déu-nos en guard d'assenyalar els musulmans, Això ja són figues d'un altre paner. Des de la covardia, sadollats de paternalisme i ambigüitat, com volen defensar els drets i llibertats de ningú? Diguem-ho clar i català. La Conselleria d'Igualtat i Feminismes, dotada amb 135 milions d'euros, no és més que una guingueta per col·locar afins i un jutjat encobert per emetre sancions arbitràries de 10.001 euros contra la batllessa de Ripoll. Un despropòsit absolut, igual que la moció que avui ens presenten. On s'és vist? Com es pot presentar una moció que parli de polítiques feministes i no nombrar ni un sol cop la paraula immigració, quan la immigració té un paper fonamental en l'auge de la misogínia i de la violència contra les dones? Dels 355 condemnats per agressió sexual el 2024, un 65% eren estrangers, i en serien molts més si no anessin pregonant regularitzacions massives i regalant DNIs per falsejar estadístiques. Nenes obligades a cobrir-se amb vel, a tapar-se fins als turmells, a no participar de les classes de natació, a comprometre's nupcialment amb cosins o oncles, per no sé quins preceptes religiosos de fa 1.400 anys. I vostès aquí, dient-nos que regalar nines a les filles per Nadal és micromasclisme. Es pot ser més cínic, es pot ser més hipòcrita. La Conselleria d'Igualtat i Feminisme té 5 direccions generals, una subdirecció específica per als homes, 3 organismes adscrits, un observatori, tots excàrrecs dels seus partits. Tots amb sous oficials d'entre 8.000 i 10.000 euros mensuals. Això no és una conselleria, això és una menjadora com una casa de pagès. I vostès no són feministes. Un autèntic feminista no abocaria el seu poble al xoc cultural ni a la barbàrie que ara ens amenaça. Un autèntic feminista no obriria de bat a bat les portes del país a cultures incompatibles amb els drets i llibertats de les dones. L'islam és incompatible amb Catalunya i, per extensió, amb Occident. No hi ha cap moció ni multa al món capaç de rebatre aquesta obvietat. Voldria fer avinent, després d'aquesta intervenció, el Codi de Conducta del Parlament de Catalunya, en el seu article 7.2, que diu que els diputats del Parlament han de mantenir en tot moment una conducta respectuosa amb els altres diputats i amb els ciutadans i una actitud escrupolosa i exemplar amb el principi d'igualtat, sense discriminació per raó de gènere, orientació sexual, creences, ideologia, origen o condició social, ètnia, llengua o qualsevol altra.
Partit Popular, Aliança Catalana i Vox, tanto monta, tanto. Justament per això hem presentat aquests punts, perquè aquells que es queixen i es victimitzen perquè pateixen algunes crítiques en una carpa de Sant Jordi. Senyora Orriols, que vostè doni títols de feminisme fa riure com a mínim. Vostè només pot donar títols de racista i de generar discursos d'odi per enfrontar a la gent. D'això pot donar títols. I senyora Calvet, a cada cerdo le llega su San Martín i li diré 4 paraules més. Antes cerdo que fascista. Acabat el debat, els faig avinent que la votació d'aquesta moció es farà aquest matí, un cop substanciat el punt 22 de l'ordre del dia. Tot seguit, per què em demana la paraula? Por el código de conducta, porque resulta que nos llama la diputada Pilar Castillejo y la diputada Susana Segovia. Pel codi de conducta no és un motiu pel qual es pugui demanar la paraula. Y a la diputada Orriols. No es un motivo por el cual pudiera demanar la palabra. Porque llame usted al orden, por favor, a todos los diputados de esta Cámara. Gracias. Tots els diputats d'aquesta cambra s'han pogut expressar lliurement, no s'ha interromput a ningú i simplement aquesta presidència ha llegit l'article punt 7.2 que ens hauríem d'aplicar tots plegats. Aquest article aplica a tots els diputats de la cambra, per tant el que els demano és que tots plegats respectin el codi de conducta que es va aprovar per unanimitat. I per tant aquest article apel·la a tothom, no s'ha interromput absolutament a ningú i tothom ha pogut expressar lliurement les seves opinions. Per tant, sentin-se tots plegats interpel·lats per l'article punt 7.2 del Parlament. Bueno, si està molt bé demanar la paraula i marxar, en tot cas, pot observar les gravacions del portaveu de Vox que ha demanat la paraula, aquesta presidència ha expressat la seva opinió i ha marxat de l'hemicicle. Seguim amb el 21è, si us plau, diputats, el 21è punt de l'ordre del dia, que és la moció subsegüent a la interpel·lació al govern sobre la lluita contra els discursos d'odi i la discriminació, en aquest cas presentada pel grup parlamentari de Socialistes i Units per Avançar. Voldria fer avinent, després d'aquesta intervenció, el Codi de Conducta del Parlament de Catalunya, en el seu article 7.2,